Has dinat, Son Gohan? Dilo en castellano, que no se te entiende. Però què tan patolles? No penso dir onda vital. Menja. Menja't les plantes. Menja't els animals. No piensas comer, Son Gohanda? Un ocell se'n va volant. Podrà en Son Gohan fer-se temps del dinar? Brou de verdures, espaguetis, surimi, agli e peperoncino de la Itàlia, formaggio, One Piece és molt millor!